Hola a tothom, un dijous més, aquí em teniu per anunciar-vos, per fer propaganda, per dir-ho d'alguna manera, per fer-vos assabentar de que avui penjo, d'aquí no res, d'aquí poquet, penjaré un nou vídeo en el meu canal. Avui li toca el torn a la secció Visions. Però abans de parlar del vídeo, l'altre aspecte important d'aquests vídeos que penjo a Instagram, són les improvisacions que faig sobre dibuixos dels menuts que han fet inspirats en música meva. I avui li toca el torn a tercer. A tercer, el cicle de tercer de l'escola Valdir Reixac, la vila d'aquí de Banyoles, Catalunya, que quedi clar. Doncs ells han fet uns dibuixos sobre... inspirats en l'amor a la vida, amb dins meu, de fa molt de temps. I sobre això, per això es diu així, l'amor a la vida, i sobre això, ells han fet aquests dibuixos que jo improvisaré traient dos d'ells a l'atzar, en aquest cas de tercer, a veure quina música m'inspiren. Així que anem-hi. A veure, treuré a l'atzar, a veure que es vegi bé. Que es vegi bé els dibuixos que trec. Així, tocant, un, dos. És la primera vegada que faig sobre tercer. A veure... aquest. Mira tu, que cosa. Ara us ho ensenyo. Doncs aquí teniu aquest dibuix tan curiós, tan particular, tan treballat, aquest dibuix puntillista, claríssimament. Ok? Doncs sobre aquest dibuix anem a veure quina música em surt. Doncs això és el que m'ha portat aquest dibuix, aquesta curiositat meravellosa. I anem pel segon, anem pel segon dibuix. Aquest cop, com us he dit, de tercer. Anem a veure un altre dibuix, a veure què surt per aquí. Doncs aquest dibuix marítim, aquesta marina. Aquesta marina meravellosa, i això... són cabines, jo diria. Aquí tenim el sol, clarament, i un peix solitari, una estrella de mar. Doncs sobre aquesta marina anem a buscar música. Thank you.
I això és tot el que ha donat pel dia d'avui aquestes dues obres, que us les ensenyo de prop. La primera ha estat aquesta d'aquí. Mira si ho agafa bé. I la segona aquesta. I avui, com us deia abans, us presento un vídeo en el meu canal de YouTube. D'aquí uns minuts, d'aquí molt poquet, us presentaré un vídeo, la tercera proposta de l'apartat Visions, que és sobre la música de Prenent el te en Nirvana, inspirat en un poema de l'amic Mari Margas. Aquest cop, extraordinàriament, serà la versió en anglès, que ens ha traduït la dona Leona Schala, i que ella mateixa ens recitarà. Ella mateixa farà de locució. Us deixo escoltar una miqueta i ens veiem aquest vespre a les 8 al meu canal per presentar-vos aquest Visions en anglès. It's his fault. It's their fault. And so on. Like this, one after the other, and one after another, non-stop thoughts chained until death. And a new life. And the same again, but different. When finally, one day this mental diarrhea ends, in a present, all the clouds disappear in one blow, and we can contemplate. And everything is, and everything is wondrous. Our present is wonderful and unique. What a wonder I have in front of me.